Hola a tots i totes, com esteu? Hola Sergio, Mireia, Mar, Lucía, Anna, Aitor i Aitana. Espero que estigueu molt bé. Enhorabona pels vostres treballs que de seguida veurem. Vos avance que en este vídeo ja coneixereu el tema i tindreu fins dijous de la setmana que ve a les 12 de la nit per entregar els vostres treballs. Així que no m'enrotllo més i anem a veure els vostres vídeos. I wanna show you the place I love. No et preocupes, tot anirà bé. Prou difícil per a tu, tot i que es pensen que sols depèn de tu. No et preocupes, tot anirà bé. No perdis l'esperança perquè avui l'impotència ve acompanyada de marea alta. No et preocupes, tot anirà bé. T'he deixat la compra a l'ascensor. Xiques, se'n recordeu d'aquell dia? Ens quedarem fins les tantes parlant de noves matinades, de futurs improbables i de somnis que volien complir fora com fora. Xiques, se'n recordeu d'aquell dia? Feia mesos que no ens veíem. Ens trucàrem per a veure si reíem i tot va acabar amb un simple botó. Se'n recordeu d'aquell dia? No és fàcil ser vosaltres, tampoc mai ho he dubtat. No és fàcil ser vosaltres, tampoc mai m'ho he qüestionat. No és fàcil ser qui eres quan ni tu mateixa pots controlar qui, com i de quina manera ho eres. No és fàcil ser vosaltres, per això avui estem nosaltres. Si poguera, et dedicaria més paraules de les que tinc per dedicar-te. Si poguera, m'encantaria començar amb un meravellós i inoportú final. Si poguera, et demanaria disculpes per aquestes ganes desmesurades. No em furtes més l'alè, perquè vull dedicar-te tot allò que tinc per a tu. I wanna show you the place I love. I wanna show you the place I love.
Què signifiquen les paraules solidaritat, compromís, suport, amistat i amor en estos dies de confinament? Solidaritat i compromís. Solidaritat i compromís és tota aquesta gent que està posant el seu granet d'arena per a que tot això vagi un poc millor, perquè ja sabeu el que diuen, tota pedra fa marge. Algo de mí ya se marchará, se irá contigo. Algo de mí ya se marchará, se irá contigo. Algo de mí ya se marchará, se irá contigo, se irá contigo, se irá contigo. Amistat. Amistat és quan reps una cridada d'un amic, vos tireu mitja hora parlant i t'acaba dient: Aitor, quan tot això passe, vaig a convidar-te a un kebab i a un xupito. Ets com una dutxa després d'un festival. Em fas volar al cap ple de pardals, al cap ple de pardals. Ets tantes coses que em costa explicar, el que donaria per tenir-te tota la vida. Amor. Amor és el que intentes que un sent i que ho intentes fer transmetre a l'altre. El que passa és que a mi em solen dir això. Prefereixo que em passis la birra, que em tiris de canya. Perdona'm si em ric, però és que em fas molta gràcia. Lligar no és lo teu, em sap molt de greu. Suport. Suport és algo comú. Suport és el que ens donem entre tots per rebre i fer arribar ànims a tota la gent que habita en esta tragèdia. Per aquesta raó, vos regale descobrir les cançons de Su i aquesta d'Auxili amb una menció visual per a cadascun d'elles. Torna la sintonia d'esta puta monotonia i és la merda el dia a dia que em fa presa a Babilònia. Torna la sintonia, done la volta al llit, les hores em pesen i em trobe buit. Mal set i mala gana, encara de matinada, somnis pertorbadors no em deixen dormir. I altra calada, fum de marihuana, retorna al panorama, records directe al cor, els teus ulls somriguent i altra calada. I altra calada, perquè saps que te la dec quan veig dibuixes dels ulls a la paret. No puc dormir sense mirar-te i recordar-te, tornar a Babilònia per ser el teu xiquet. I wanna show you the place I love. Bueno, aquí es donde dormirás. Gracias, Raúl, de verdad. No las des, hombre. Pues sí las doy, tío, porque no todo el mundo deja que su amigo se quede en casa por la cuarentena. Aunque me da pena por mis padres. Bueno, tío, ellos no eligieron estar ahí. Bueno, en teoría sí. Son médicos y eso se estudia. Y eso, si se estudia, es porque lo has elegido, ¿sabes? Bueno, vale. Lo que no ha sido su elección es que se haya desatado una pandemia mundial, tío. Además, ha sido un detalle por su parte que pensaran en ti. ¿A qué te refieres con eso de que piensen en mí? Joder, tío, pues sabiendo que eres diabético y que eres persona de riesgo, pues ha sido un detalle que contacten con alguien que tengas confianza y puedas pasar la cuarentena sano y salvo. Ah, ya. Pero no sé, aún así les voy a echar de menos. Os volveréis a ver, ya verás. Además, es de agradecer que hayáis pensado en mi familia y en mí para pasar la cuarentena. Jope, es todo un honor ser tu primera opción. Ah, sí. De nada. Raúl. Raúl, ¿qué? ¿Estás dormido? Ahora ya no. Tengo que decirte algo porque si no, no creo que me pueda dormir. Dime. No fuiste la primera opción. Muy bien. Fue mi primo Antonio. Es que tienes que entender que es mi primo y que lo conozco desde que éramos pequeños. A ti solo te conozco de 2 años, entiéndelo. Vale, no te preocupes, lo entiendo. Pero tampoco fuiste la segunda opción. ¿Qué? A ver, Raúl, es que Pedro es mi mejor amigo, pero vive con sus abuelos y es grupo de riesgo. Bueno, pues nada, la tercera opción. Bueno... Joder, Andrés, ¿en serio? Tío, ya sabes que Marta y yo estamos súper enamorados. ¿Pero qué enamorados ni qué mierda si solo lleváis 2 semanas? ¿Qué opción soy? La
12. Madre mía. Pero la mejor de todas, tío, sin lugar a dudas. Eres el que mejor corazón tiene, tío. El mejor. Buenas noches, Andrés. Tío, siento lo de anoche. No quería ofenderte. Ah, no te preocupes. No estoy enfadado. Eres un gran amigo. Ya lo sabes, tío. Voy a estar aquí siempre. Te apoyaré lo que haga falta. Nunca más vas a volver a estar solo. Este es el inicio de nuestra gran amistad. Raúl, tío, que es solo tos. Pues que te cure, Marta. Si es que debería haberme callado. Me debería haber callado. Des de menuda he tingut un problema, i és que mai he confiat en ningú. Suponc que ha sigut perquè quan ho he fet s'han burlat de mi o m'han fet mal. Els meus pares sempre deien que tots tenim un pilar, algú amb qui pots comptar sempre. Jo pensava, clar que sí, com ells els tenen un a l'altre, tenen amor i sempre ho assenyalava amb cometes. Conforme vaig anar creixent, el vel que em perseguia es feia més fort i jo, com no li deia a ningú el que sentia o el que em preocupava. La primera vegada que em vaig obrir amb algú, vaig acabar tan matxacada que no tenia forces ni per eixir del llit. Jo m'esforçava per no tindre-ho tot dins, però eren tantes les decepcions que ja no era jo, sinó un fantasma que deambulava pels carrers. Tant va ser així que ni jo mateixa em coneixia. Sí, una part de mi, però això és la que volia contar. Un dia vaig explotar i vaig trencar aquell vel que tant m'oprimia. Tinc que admetre que no ho vaig fer sola, doncs uns quants mesos abans va aparèixer algú que, contra el teu pronòstic, va voler rascar i mirar què hi havia sota aquell vel. No va ser fàcil, perquè quan més rascava, més cap es trobava. Avui, després de tants anys d'opressió, puc dir sense por que tinc un pilar sobre el que recolzar-me. I kinda made a promise, but I don't care. I made some kind of stupid, that's how I am. I noticed a little change in your tone. I hope you say the truth in your words. I'm just a bit concerned for what you think. You say those 3 words and stay here. I'm sorry if it's hard to get to know me. I'll show you, I'll give the best of me. 'Cause lately it's been hard. Wish I could explain the stuff that's going on inside my head. I'm sorry, I can tell you, please understand that you're the only thing I have left. Don't go away, please stay here, 'cause we're meant to be. Whatever that you're going through, believe me, I'm here for you. And feel free to leave your life as it is, 'cause nobody can tell you what is right or wrong. So love whoever you want. I kinda made a promise, I made some kind of stupid. I notice a change in your tone. I hope you say the truth in your words. I'm a bit concerned. Just stay here. I'm sorry if I'm rude, but I only have you. Wish I could explain what's inside my head. I hope you understand that you're the only one I have left. 'Cause don't go
away. Please stay here, 'cause we are meant to be. Whatever that you're going through, believe me, I'm here for you. And feel free to leave your life as it is, 'cause nobody can tell you what is right or wrong. So love whoever you are. I wanna show you the place I love. Ara, com bé sabeu, venen les valoracions del jurat, a veure què han opinat en esta ocasió Emma, Teresa i Sergi Pau. I wanna show you the place I love. En el cas de Lucía Sevilla, el jurat ens hem quedat sense paraules. Volem remarcar que totes les propostes que hem rebut per part dels altres concursants han anat en una via i Lucía s'ha anat en una altra completament diferent, i això és el que ha marcat la diferència. És per això que la proposta de Lucía ens ha encantat, ens pareix una obra d'art magnífica i sobretot per tot el treball dur que té darrere i com explicava en el seu making of. I res més, està clar que per al jurat Lucía ha de continuar en la següent fase d'Ara Talent. Marc, crec que amb el teu vídeo el jurat ens hem sentit identificats perquè són aspectes de la nostra vida que al cap i a la fi estem vivint també i, per tant, les paraules proposades les hem vist reflexades amb la teua proposta i volem comunicar-te que passes a la següent fase. En el cas d'Anna, agraïm sincerament que hagi tingut en compte les recomanacions que li dèiem en la passada valoració, en la que li dèiem que utilitzar fotografies seues pròpies i que tinguérem una qualitat alta, és a dir, no com en la passada que la fotografia que utilitzava estava un poc pixelada. No obstant això, la proposta dels conceptes que ens ha presentat Anna al jurat no ens ha transmet el que esperàvem. És per això que, malauradament, Anna no passa a la següent fase de talent. Sergio, què dir de tu? La veritat que tens un gran talent dins del món de la interpretació. Ens va sorprendre la primera setmana i esta setmana ho has tornat a fer. En poc de temps ens regales un contingut molt original i molt creatiu. I què dir de l'estona tan agradable que ens has fet passar. Estic segura que vas a ser un bon actor, tens molt de talent. I a banda també què dir de cada detall que cuides, cada plànol, el guió tan ben preparat que fas i que es demostra en este vídeo que ens regales. Jo crec que són motius suficients per a donar-te l'enhorabona per el gran treball que has fet i per a dir-te que eres una de les persones que passa a la final d'Ara Talent. Aitana, esta setmana ens has presentat també una cançó de creació pròpia, una cançó que demostrava que havies furgat una miqueta en el teu coret, però, sentint-ho molt, al jurat ens ha paregut que potser no havia sigut la teva millor setmana, com bé comentes en el making of, i ens ha quedat un poquet que volíem una miqueta més. Potser, com a suggerència, podries haver utilitzat l'iPad per ficar-li una miqueta de ritme, per utilitzar algun loop, per ficar-li més elements musicals a la cançó. Amb això, el jurat hem decidit que, sentint-ho molt, no passes a la següent fase. Aitor, una setmana més ens has demostrat aquesta gran tasca que fas de postproducció i d'edició. Te se dona molt bé això d'editar cada un dels teus vídeos i ho veiem així al concurs i també ho hem vist fora en cada un dels vídeos que coneguem teus. No obstant això, estem en un punt del concurs en el que qualsevol mínim detall pot influir de forma negativa a cada un de vosaltres. Esta setmana ens hem quedat sorpresos, esperàvem un vídeo més original, s'ha quedat buit el contingut, esperàvem més de tu. I això són motius suficients per a que el jurat hagi decidit que malauradament no passes a la final d'Ara Talent. Ho sentim moltíssim. Mireia, a mi sempre m'ha agradat la frase menos és més, però això no implica que no hi hagi treball darrere d'aquesta frase. És a dir, tu has aconseguit que amb un vídeo curt, perquè és molt curt el vídeo,
transmetre totes les paraules que s'han proposat per a aquesta segona fase i la veritat és que el teu muntatge audiovisual m'ha arribat molt. I no li falta res. No li falta ni la veu en off, ni res. La selecció que has fet de tots els elements, de com has fet el muntatge, i la pinzellaeta de les Polaroid, a mi personalment m'ha agradat molt aquest toc de nostàlgia que ens transmeteixen les Polaroid. Així que el jurat hem decidit que passis a la següent fase. Anna, Aitor, Aitana, malauradament el jurat ha escollit els vostres vídeos, els ha valorat i ha decidit que no continueu en el concurs. Això sí, sou uns grandíssims concursants i ens teniu per al que necessiteu. A la resta, enhorabona, continueu en la competició i vaig a dir-vos el repte d'esta setmana. Recordeu, teniu fins este dijous a les 12 de la nit. Ahí va este núvol de paraules. Llibertat, aire lliure, eixida i trobada. Així que endavant, concursants, ja van quedant-ne menys dissabtes, així que per favor poseu-vos les piles i que continue Ara Talent.